després dels vídeos aquests. Saluda't, saluda't. Ah, que t'agafa, que t'agafa! Que t'agafa amb la càmera. Gira la cadireta.
canalla de l'Enxaneta, àvies, pares i amics, avis i tietes, mestres, tiets, amics i parents, i tots els que avui us atenseu per gaudir de la festa amb nosaltres. Començat la cercavila que donarà inici a la celebració dels nostres 50 anys. 50 anys creixent junts, 50 anys aprenent els uns dels altres i fent que la quimera d'educar sigui un viatge alegre i de llarga durada. Volem que petits i grans ens acompanyeu durant aquest curs als diferents actes que hem preparat per poder festejar plegats 50 anys de viatge. Per això us recordem que el dia 27 de setembre hi haurà la xerrada de moviments de renovació pedagògica als anys 60 amb la Maria Antònia Canals al Convent del Carme. El dia 27 d'octubre, una caminada de tardor a l'ermita de Sant Llorenç. 22 de novembre, una xerrada sobre el naixement de l'escola Enxaneta. I molts actes més que podreu anar consultant a les xarxes. Ens agradarà trobar-vos-hi, perquè sense vosaltres aquest projecte no hauria existit. I és per això que ara que l'escola arriba al mig segle de vida, ho hem de celebrar amb tota alegria. Xerrades, exposicions, tornejos, excursions, cantades, aperitius, festes i ressupons. Obriu agendes, ompliu porrons, prepareu cocs i canelons, que aquesta festa vol ser sonada i en el temps ben dilatada. Tot un curs per retrobar-nos, recordar i tornar a somiar i atiar ben bé la flama perquè duri 50 anys més encara. Toca, Manel! Perdoneu, bons ciutadans, si entre tanta parrafada les orelles fines xiulen amb una llengua mal parlada. Potser part d'això us soni, en major i menor mesura, som tots part d'aquesta història de conflicte i desventura. Però avui és dia de festa, oblidem-nos de tristors, d'altre marro parlarem, sense pudor i sense pudors. Sense més preàmbuls, doncs, a gaudir-ne us invitem d'aquest ball tan pintoresc que de vells anomenem. Escolteu-me, gent de bé, jo en tinc un problema gran. El meu home és un porc, no el faig nen ni amb sal fumant. Quin empolainat que anava el dia del nostre casament. Cada dia més el marrano fot olor de repel·lent. Un dia, en seure a taula, la meva mare em va preguntar: d'on ve el tuc de Rocafort que assassina al teu costat? Cada dia a la nit els veïns surten al balcó, pregunten d'on ve l'aroma. Són els pets d'aquest bacó. El polígon és la glòria si vius al seu costat. Cada ell fa una olor de pixarades de gat. Les ben brutes porta les ungles, les cames plenes de ronya, els calçotets cagats, i això fa molta vergonya. Aquest vell és un fastigós, jo ja no ho aguanto més. O et dutxes cada dos dies, o a mi ja no em veus més. Però si el dia del casament era tensar-te a l'altar, ni treure't la lligacama, el pobre vell no et deixa. Al matí a casa neteges, i a l'església a resar. A la tarda ve ta mare i a la coral·la canta. Ja no sé si portes calces, no recordo el teu posat, que jo passo molta gana i no sé què és l'esfumat. Enteneu-me, autoritat? Vostè més pot desfogar. Jo fa temps que no treballo i el port del rebentarà. Ai, Verge de la Candela, Mare de Déu del Lledó, ajuda'ns, Verge del Carme, que el meu marit fot furtó. Però heu vist el meu marit? Quina llufa s'ha fotut. De tan pudenta com n'era m'ha fet perdre la salut. Ja ho heu vist, senyor, ja veieu que és veritat.
Jo ho deia, bon senyor, jo deieu que és veritat. També s'ha quedat en blanc i amb el nas ben esglaiat. No em feu cas, autoritat! Tot això s'ho està inventant! No és més net qui més neteja, sinó qui menys s'ha embrutat. Perquè jo de suar no suo, i de pencar no pas gaire. Dóna'm bé mi a la brutícia si és que no la porta l'aire! Porqueries, diu pobret, que no es banya ni a la platja. D'una part dels calçotets em fotria bon formatge. Prou romansos, vosaltres dos, ja n'hi ha prou de xerradotes. No te m'acostis, marrano, que m'estàs fent venir arcades. I ara compliu el meu pacte. Ai, si aquí jo no estigués. Tu et rentes cada dues setmanes i tu a complir un cop al mes. Nobles ciutadans de Valls, vilatans i forasters, que per molts anys aquest vall ompli places i carrers. Ciutat bressol dels castells, pit i amunt, com solen dir. I que Valls i al seu voltant la festa puguin gaudir. I que visca el nostre sant i que visca Sant Joan. El que n'entra i el que surt, el mestre i la senyoreta, que per molts anys puguem dir visca l'escola en Xaneta. Toca, Manel! Us agraïm els que avui ens acompanyeu, la molasseta de la UAF, el bouet de l'Associació del Bou de Valls, oreneta i molassetes de l'Escola Enxaneta, gegants de la colla Pessigolla, gegants de la colla gegantera Calçota AET, gegantons de Picamuixons, grallers i castellers de la colla Joves i colla Vella dels Xiquets de Valls, grallers veterans de la colla Vella dels Xiquets de Valls, el grup de Flaviols i Sac de Germiets, els Buixets, i el Ball de Vells del grup del Teatre Principal. Gràcies a tots per ser aquí. Amb una tropa així, la festa no pot defallir. Ara, en Xanetes, enfileu amunt al castell i així tots podrem gaudir d'aquest espectacle tan vell. Thank you.
volem més, que continua la cercavila fins a l'escola, a veure qui balla més. Que m'ha dit una oreneta que hi ha vermut per tothom.